complicat, però espera't. Ui, amb el peu, eh? Cols fluixos millor, crec. Ui, es torna molt loco! Ui, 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 ui. Ah, potser ara tenia que apagar-lo, però... Ho sento, millor em ve que algú. Vale, calmem-nos tots. S'ha tornat molt loco, tio. Quan es torna loco, no mola. Què, vens o què, col·lega? Joder! Estic estudiant la situació. Toma... Bé, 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 bé. El tamany enganya. Les aparences enganyen. Gràcies, mestre Yoda.